Aquest mes de novembre hem aprovat una moció impulsada per Esquerra Republicana i amb l'adhesió de Sant Adrià en Comú i Més per tal de regular el trànsit, els sorolls i millorar el medi ambient al barri de la Catalana. Bàsicament proposàvem tres coses. La primera, regular el trànsit de camions i furgonetes de cert tonatge per tal d'evitar que la plataforma Amazon que ens construirà al barri de Sant Andreu afecti encara més el trànsit del barri de la Catalana. Per l'altra banda, volíem que s'arrangi d'una vegada la rotonda de l'Avinguda Catalana. I per últim, el que demanem és que es faci una regulació semafòrica per evitar els embussos que pateixen cada tarda els veïns i veïnes de la Catalana.